Amb mòbils a la mà ens plantem avui al bell mig de Vilafranca, la capital de l'Alt Penedès, per saber quins coneixements d'aplicacions tenen els seus habitants. A Vilafranca del Penedès ens hem trobat amb algunes esglésies gòtiques, edificis modernistes, palaus, convents i un ampli centre comercial a l'aire lliure i fins i tot un museu dedicat al vi. A Vilafranca són populars les festes de maig o dels enamorats i el Vi Jazz, un festival que fusiona música i degustació de vins de la comarca. Precisament aquesta vila és coneguda pels seus vins i caves de la denominació d'origen penedès. A veure com d'aplicats són els vilafranquins i les vilafranquines. Soc l'Isaac Domínguez López, tinc 27 anys i soc fotògraf professional. Sí, m'encanta. Sí, no em veig fent una altra cosa. Em dic Mercè Massana, treballava de cuinera y tengo 66 años. Hola, me llamo Vanessa Alba Calero. Ahora mismo no estoy trabajando porque estoy embarazada. Sí, he trabajado de auxiliar d'enfermeria i bueno, en una residència i aquí al Ricard Fortuny, de Vilafranca. Hola, em dic Helena Mas, tinc 18 anys i bueno, aquest any he fet la selectivitat i l'any que ve estudiaré biotecnologia a Girona. Bueno, he estat fent el batxillerat científic i sí que és veritat que hi havia algunes assignatures on, per exemple, català, castellà, així que no m'agradaven, però les optatives i això sí. Em dic Carolina, visc a Llorenç del Penedès i treballo a Montfort de Pa. Doncs em dic Marc Comte, tinc 23 anys i acabo d'acabar el grau de periodisme. Sí, la veritat és que sí. Clara Bosch, 24, periodista i com que no em guanyo prou bé la vida, també faig de cambrera i d'entrenadora. Hi ha alguna aplicació que t'ajudi a l'hora de fer la teva feina? Bueno, n'hi ha una que no me'n recordo el nom, però és que et fiques com un horari i en plan, per exemple, tu et fiques un temps, 30 minuts, i als 30 minuts no pots tocar el mòbil i llavors va bé perquè no et distreus tant, saps? Perquè si no sempre t'arriben notificacions i això i estàs al rato mirant el mòbil. Alguna app? Ostres, el calendari, o sigui, per col·locar-me a l'agenda i tot, però no faig servir cap app. Canva, que és per editar imatges i per preparar-me coses, però no, només el Gmail, que sobretot el faig servir per l'ordinador, i després el calendari sí que em salva de tot. Sí, crec que no podria treballar sense Lightroom, sense Photoshop mòbil. Acostumo a utilitzar Pinterest. És una aplicació que m'agrada perquè la trobo que és àgil, és fàcil, em puc crear carpetes i més o menys acabo trobant el que busco. En tot cas, la Spotify, per tema de música, a vegades sí que quan faig feina em concentro més en la música i poder el Twitter si haig de buscar algun contingut d'actualitat. Amb el YouTube, amb el que fos receptes que sempre van bé, hi ha cosetes d'aquelles que vas perdent amb l'edat. Jo estic treballant, no, però sé que sí que hi havia aplicacions de, per exemple, gent gran que necessita ajuda a les seves cases, doncs sí que hi ha alguna aplicació d'ajuda a la gent gran i de domicili i tal. Saps que hi ha més aplicacions de missatgeria a part de WhatsApp? N'he sentit a parlar, però sincerament les desconec. Realment utilitzo el WhatsApp per coses ràpides o per mon fill. On estàs o hem quedat a tal hora, però no m'agrada parlar per WhatsApp. Sí, està a Telegram, està... bueno, ara mateix crec que pots parlar per Instagram, per Snapchat, qualsevol cosa. WhatsApp per la família, perquè és el que té tothom, Telegram per al treball, perquè normalment a empreses els agrada més això de que estigui xifrat. Telegram, però no el faig servir. Sí, me n'havia baixat alguna, la blava, com es diu, la Telegram, merci, i ja està. Sí, jo estic amb l'altra, amb la Telegram, sí. Està el Messenger, no? Està el Hotmail, el Gmail... Sí, hi ha Telegram, però el que passa és que com que a WhatsApp tinc tots els meus contactes, doncs és el que m'és més fàcil i llavors és el que faig servir més. I també a vegades encara envio SMS, m'agrada. Fas servir aplicacions de trànsit? Google Maps. Google Maps és la que em funciona millor, he provat altres, he provat, crec que era una que es deia Wise o coses així,
que et deien com estava l'estat de la carretera, però mai he trobat que ho necessitava. Ho feia servir, ostres, que xulo, fins aquí. Sí, el Waze, que és molt puntual, va molt bé. Em porta per tot arreu molt bé. No, bé, sí, faig servir el Waze, que és per fer servir, és com un Maps, i que va molt bé perquè crec que està prohibit, però t'ajuda a veure si hi ha radars, si hi ha policies, i una mica, si tu vas, per exemple, amb cotxe i veus que hi ha algun accident, el que sigui, tu avises i llavors entre tots ens ajudem. És com una, no sé si es diu aplicació compartida o alguna cosa així, i va molt bé, es diu Waze. I ja està, i a vegades sí que si vaig caminant a un lloc que no ho sé, doncs miraré el Google Maps. El Google Maps sí m'avisa abans de sortir o alguna cosa, o quan les línies taronges de que hi ha molta afluència, o si no també de Twitter, l'aplicació, el compte de Twitter de trànsit oficial, llavors consulto una mica com està el tema. Normalment no les faig servir. Alguna vegada sí he viatjat, sí, he pogut comprovar-ho, però no, de diari això no. Creus que les aplicacions de videotrucada són necessàries? Bueno, a vegades sí, perquè si tens família a l'estranger o amics a l'estranger, sí que va molt bé les videollamades per poder veure't una mica cara a cara, bueno, per telèfon. Mira, durant el confinament i això, per estudiar, ho he trobat molt necessari perquè amb les amigues i això anava superbé, perquè ens vèiem i repassàvem, sobretot abans de la CL i tal, doncs per comentar coses i tal, perquè potser una vivia a un poble d'aquí al costat i no podíem quedar tot el dia, però amb les videollamades i això sí ha estat la clau per preparar per la CL o per els exàmens i per tot. Mira, la videotrucada em va molt bé perquè tinc uns nets que viuen a Madrid i llavors podem contactar i ens coneixem, ens anem coneixent més. Videotrucada és molt important, molt important, perquè jo he estat vivint 10 anys a Londres i sense una aplicació de videotrucada hauria estat 10 anys sense veure la família. Jo soc de trucar, tampoc soc d'enviar WhatsApp i soc de trucar. Les videotrucades, bueno, alguna vegada n'he fet alguna, doncs amb el meu sogre, per exemple, ara que està a l'hospital, però moltes vegades les acaba fent ell grupals i tampoc no te n'enteres de la conversa. Però no, jo prefereixo trucar per telèfon. Les videotrucades, en el moment sobretot més de pandèmia, que estàvem més confinats, i després per teletreballar i fer reunions, doncs sí que m'ha anat molt bé, però tot i així, i també quan vius fora, que jo he viscut molt de temps fora, doncs sobretot el FaceTime em salvava de moltes coses, quan necessites també veure una mica la persona. Però si és només per el teu dia a dia i tenim una vida normal, com a màxim trucades. Les de videotrucada no són del tot necessàries si pots fer la trucada normal. A vegades ho faig servir més amb gent que tingui altres països, que llavors potser sí que la trucada em surt un cost molt elevat i la trucada faig servir normalment, sí. Hi ha aplicacions del món del futbol en les quals pots estar al corrent de traspassos i compra en el mercat. N'utilitzes? Bé, ho haig d'aguantar perquè el meu avi està tot el dia amb mis marcadores i aquestes coses i em molesta una mica i tot. No ho he provat i tampoc m'interessa el futbol fins a un punt i si vull saber algun resultat també des del Google ho veig ràpid. En el cas del tennis, que sí que m'interessa més, també amb el Google ho trobo molt ràpid i també com que ho segueixo molt ja tots els partits en directe, doncs no tinc aquesta necessitat. Però crec que és una molt bona opció per tota la gent que ho vol seguir. No m'agrada gens el futbol, no em diu res. Jo no, perquè no sóc aficionada al futbol. Puc entendre que a la gent que li agradi, doncs sí, bueno, no em sembla malament. No gaire. M'agrada l'esport, però no precisament el futbol. Bueno, a veure, interessant pot ser per la gent que li agrada, segurament sí que és interessant. Per mi, en realitat, no molt. Sí, perquè m'agrada molt, llavors puc seguir-ho més profundament i segueixo una mica el mercat de fitxatges, totes les notícies, diaris esportius, tinc l'aplicació del Marca, per exemple, que tot i no ser del Madrid, doncs, per mirar-ho des d'allà també és interessant. Has utilitzat mai o descarregat un llibre al mòbil? No ho he fet. Sí que per l'ordinador sí, però pel tema de la universitat, consultar-los allà per fer un treball, però des del mòbil no, m'agrada, encara soc de paper jo. Uns quants. Ara mateix, com jo em movia de casa en casa, no pots portar un munt de trastos.
O sigui que portar tots els llibres que vull llegir al mòbil m'era molt més amable amb tota la meva situació. Sí, però per la universitat, o sigui, no per plaer, per dir, ostres, vaig a llegir un llibre amb el mòbil, prefereixo els llibres de tota la vida, o demanar-los, o agafar-los de la biblioteca, o comprar-los jo mateixa, però no, llegir pel mòbil, és que estic tantes hores amb el mòbil que penso, si haig de llegir, no ho faré amb el mòbil. Tots. Sí, amb una aplicació per llegir i tal, però amb la tablet és una mica... et cansa molt la vista. Per la tablet, potser, però no és habitual, en plan, prefereixo llegir d'un llibre que no pas digitalment. Tinc l'aplicació, però el meu home sí, el meu marit sí que la utilitza. Jo la tinc, però realment l'utilitzo més com a búsquedes. Búsquedes, doncs, em podria comprar aquest llibre o això. Jo sí que sóc de comprar llibres. Si fas o fessis running, t'agrada que hi hagin aplicacions que et marquin el ritme, els quilòmetres, etc? Sí, perquè jo penso que és una cosa que si tu fas running, sempre que vas coneixent una persona que fa running, o pots picar una persona perquè faci running amb tu. Al final, sempre picar-te d'una manera sana amb algú sempre és bo. M'agradaria... Sí, bueno, faig servir per caminar, perquè camino, doncs faig servir per caminar. Suposo que si ho fes, segurament, sí, però com que no ho practico, realment no li trobo l'utilitat. Sí, el faig servir el Nike Running i sobretot em motiva perquè doncs, llavors pots veure el dia a dia i vas millorant. No tinc amics que també la tinguin així per picar-me i això, però sí, és molt còmode, sobretot per motivar-te, perquè a vegades dic, doncs mira, fins que no acabi els 8 quilòmetres no pararé, perquè si no, si vas sense objectius, costa més. Sí, això sempre va bé, perquè així més o menys et pots anar controlant si t'acceleres molt o tens que anar una mica més tranquil o tranquil·la. Sí, en plan, de fet en tinc una que es diu Running, crec. Bueno, sí. I la faig servir per curiositat, bàsicament, per saber quan fas, això. També sí, tinc Strava, o si no una aplicació de Nike, que també et consulta una mica la distància que has fet, et marca com a Strava el recorregut, una mica les pulsacions, inclús amb el rellotge, bueno, una mica tot això. T'agrada fer puzzles? Sí, però soc molt dolent fent-ne, la veritat. Sí, puzzles. Haig estat molt avorrida, Sí. M'agrada. De petita em feia, però ara no. Sí, bueno, depèn. M'agrada molt fer patchwork. Puzzles no. L'app del dia és Jigsaw Puzzle. Posa a prova el teu cervell resolent trencaclosques d'animals. Aquesta de pintar, aquesta m'agrada molt, és molt maca. Aquesta sí que l'he fet ja de pintar. Està bé. Moltes peces, M'ha agradat. Sí? Sí, o sigui, no n'he fet cap així per mòbil, està molt bé. Ja m'ho trobo una mica complicat, Bueno, no ho utilitzaria, realment no ho utilitzaria. Jo si vull jugar, per això tinc consola. De com moure les fitxes i això sí que estava bé, l'únic que doncs, abans preferiria potser jugar a un altre joc com el Candy Crush. Sí, està molt bé. Vinga, no? Sí. El que passa que tant he de descarregar perquè tinc tantes aplicacions que llavors el mòbil no funciona. Sí, n'he descarregades i me les he de tornar a treure. Bueno, és un ànec, no? Més o menys. Vale. Vaig a fer les cantonades. Molt bé. L'aplicació està bé, però el que jo diria, ja siguent una mica... Saps el que vull dir? Ostres, si tingués una mica de feedback àptic, o sigui que quan poses la peça on va, vibrés una mica, em seria més còmode. O sigui, primer de tot, depèn suposo que de la imatge i llavors, com que no m'agraden gaire aquests animals, doncs no m'ha motivat a acabar-lo per tornar-lo a veure bé. Ajuda molt a la memòria, també. Jo crec que és bastant divertit, sí. Complicat perquè has d'anar fent així per trobar les peces, no les pots veure totes de cop i llavors, en plan, et dificulta a l'hora de fer el puzzle. Però aplicacions, jocs al mòbil i això no en tinc. Sí, per què no? Un munt d'hores mortes fent això o fent una altra cosa o esperant un email d'un client, o sigui que, per què no?